Bon dia! Bon dia, com estem? Que estem molt bé, estem molt bé. Estem aquí dintre d'una càpsula, com sempre, dintre d'una píndola, de píndoles d'antropologia. I avui tenim a la Jordina Biosca. La Jordina Biosca és actriu, és narradora, és directora del festival En Veu Alta, programadora, productora i creadora de l'espai La Cisterna, a Vilafranca. La Jordina és una vilafranquina de pro, i amiga, i gran amiga de fa molt de temps. I avui vull parlar amb la Jordina d'una temàtica que lliga amb l'antropologia del llenguatge, que és cert que és un aspecte que encara no conec prou, però que m'interessa molt i que un dia m'agradaria abordar amb més profunditat. En qualsevol cas, amb l'excusa de que l'antropologia del llenguatge o la lingüística és molt ampla, volia tocar un tema concret que és el que domina ella com a professional, no com a acadèmica. I és el cas concret de la tradició oral i de la narració oral en concret. I abans de començar, vull llegir un parell de textos que he traduït per veure si ens situen una miqueta i a partir d'aquí podem tirar d'algun fil i veure on ens porta tranquil·lament. Doncs aviam, intentaré recuperar això que tinc per aquí. No puc minimitzar. Ara, perfecte. Doncs he fet algunes traduccions de coses que he trobat, com és una traducció d'una definició de tradició oral que diu: la tradició oral és una forma de comunicació humana en què el coneixement, l'art, les idees i el material cultural es reben, conserven i transmeten oralment d'una generació a una altra. La transmissió es fa a través de la parla o la cançó i pot incloure contes populars, balades, cants, prosa o versos. D'aquesta manera, és possible que una societat transmeti història oral, literatura oral, dret oral i altres coneixements entre generacions sense un sistema d'escriptura o en paral·lel a un sistema d'escriptura. Religions com el budisme, l'hinduisme, el catolicisme i el jainisme, per exemple, han utilitzat una tradició oral en paral·lel a un sistema d'escriptura per transmetre les seves escriptures canòniques, rituals, himnes i mitologies d'una generació a l'altra. La tradició oral és informació, records i coneixements que tenen en comú un grup de persones durant moltes generacions. Després, per acotar una miqueta més amb el tema de la narració oral, que és més el teu àmbit específic, he trobat un altre text que diu això. La narració de contes, jo entenc que històries en genèric, és un dels pocs trets humans que són realment universals a tota la cultura i a través de tota la història coneguda. Els antropòlegs troben evidències de narració oral a tot arreu. Cultures antigues, escrites en sànscrit, llatí, grec, xinès, egipci i sumeri. Persones de societats de tots tipus teixeixen narracions des de narradors orals en tribus de caçadors-recol·lectors fins als milions d'escriptors que publiquen llibres, programes de televisió i pel·lícules. Tot això per situar-nos d'alguna manera en aquest màgic pont que jo veig d'una tradició que és atàvica, que és ancestral, que segurament es remunta a l'origen del llenguatge, que des de l'antropologia no està massa clar perquè no és una cosa que deixi proves fòssils, però si més o menys està d'acord amb això, amb que estem parlant de l'Homo sapiens, i l'Homo sapiens avui en dia ja es diu que té 300.000 anys d'antiguitat. Els primers fòssils que s'han trobat són al nord del Marroc, són 300.000 anys, i si associem oralitat amb Homo sapiens, segurament ens anem, si no 300.000, o 200.000 anys segurament. I em fascina que això segueixi existint i segueixi existint amb força, i tu ets una prova d'això, un exemple més, i no solament com un fòssil cultural, sinó que veient espectacles teus ens estàs parlant amb tradició oral, no solament d'històries, contes antics que existien i que es transmeten generació en generació, sinó que utilitzes com un mitjà per explicar coses, històries, que, per exemple, avui en dia toquen temes tan moderns o tan postmoderns com la intel·ligència artificial,
per exemple, no? Doncs el que voldria saber és, tu, amb tot això que he dit, Quanta estona em deixes? exacte, què suggereix i sobretot on et situes, no? Què significa per tu inserir-te en aquesta tradició tan i tan i tan atàvica de la tradició oral, no? Mira, a mi m'has fet pensar diverses coses que he anat anotant perquè tinc memòria de peix, encara que per la feina hagi de semblar que no. Primer que és veritat que jo estic aquí parlant des del punt de vista professional i no acadèmic. Jo no he estudiat mai per ser narradora i ben bé és un ofici. No hi ha una doctrina establerta, no hi ha un institut del teatre i prefereixo, sincerament, que no hi sigui mai perquè el narrador es fa, és un ofici. O sigui, vas treballant i vas entenent el concepte dels textos, l'estructura del propi text. No hi ha una metodologia clara i pròpia. El que sí que està clar per mi que té el narrador i ho ha tingut sempre i que ara es confon bastant és que el narrador només utilitza la paraula i el cos. No utilitza bàsicament elements externs. No fan falta si tu ets suficientment bon comunicador per dir tot allò que vols dir. Per tant, jo ho inseriria estrictament dins la banda de l'ofici. No de la qüestió academicista ni la qüestió de coneixements adquirits a través d'algú que t'ensenya coses, sinó a través de la pràctica pròpiament, que potser és més lent, però també pren com una entitat bastant subjectiva i sòlida en aquest sentit. Llavors, clar, per la gent llega, en aquests àmbits, no solament acadèmics, sinó a nivell d'arts escèniques, quina diferència hi hauria entre el teatre, posem per cas un monòleg o teatres amb una forta presència de text, i la narració oral? Això és la mare dels ous, això que m'acabes de preguntar. És dificilíssim, és dificilíssim. Jo moltes vegades, quan vaig a fer xerrades o quan vaig a presentar el festival que organitzo, com has dit, el Festival en veu alta, o li dic a la gent, bueno, què és això que us acabo de fer? I narro un conte o un fragment d'un text, del que sigui, i els dic, què és això? Teatre, monòlegs, narració, rondallística, cadascú hi posa el que li sembla. Si és un conte de tradició oral potser dirà més rondallística, però si és un text contemporani aleshores ja és una altra cosa potser, perquè hi ha moments en què el teatre el fa un actor sol, no cal que sigui tot una gran escenificació ni molts personatges a escena, o un personatge que assimila tots els personatges de l'obra, que en aquest cas és el que faig jo. Jo puc fer 1, 2, 3 o 5 personatges davant del narrador, que és el que enfila una mica. Però hi ha un altre tema que ara mateix, per exemple, m'hi estic trobant, estem preparant un vídeo que ens han demanat, un vídeo on hi surt una narradora, que sóc jo, i hem demanat el text amb una dramaturga. La dramaturga passa el text. I jo diria que el tret diferencial, bàsicament, amb el teatre és que jo no m'aprendré aquest text de memòria. Jo sé tot el que la dramaturga m'està dient en cada moment i posaré les paraules de la Jordina. Això vol dir que si jo vull fer una rodoreda, faig la rodoreda des de la narrativa, no des del text pròpiament de la Mercè, reproduint-lo molt fidelment, que no vol dir que no m'ho pugui prendre de memòria, però no funciona tant així la narració. La narració saps el que vols dir i ho dius amb les teves pròpies paraules. O sigui, hi ha també un punt d'espontaneïtat, un cert punt d'improvisació, un cert punt de frescura o d'adaptació. Cada dia és diferent perquè el text pot ser diferent, també. Exacte, sí. I entenc que també, en funció de quin tipus de públic estàs, doncs també sortirà d'una manera o una altra, no? Si és un públic en funció d'edat o de gènere o de nacionalitat o el que sigui, tu vas fent unes adaptacions específiques, no? És que, òbviament, no és el mateix el públic de Vic que el de Vilafranca del Penedès. És que no cal ni nacionalitat. A més, la proximitat és molt bèstia. Treballem a metro i mig de la gent. Treballem a tocar. Per tant, fins i tot amb textos que són molt densos o que poden ser únicament un text d'una hora, jo sóc capaç de trencar quarta paret i tornar a entrar. No tinc una quarta paret que no em permet accedir al públic, tot i que el text sigui de quarta paret, potser que també pot existir. Jo en tinc de textos que tècnicament no surto, però me'n recordo d'una actuació no fa gaire a València, no fa gaire abans de la pandèmia, a València, que estava actuant, era un text de terror d'una hora, del Gerald Darrell, i de cop i volta vaig veure una aranya així de grossa passejant-se per terra. Dic, jo paro! Jo vaig parar i vam parlar amb la gent i quan l'aranya se la van haver carregat, perquè van fer això, no el públic, vam tornar dins el text. Hi ha com una elasticitat
que de vegades potser amb el teatre no vol dir que no es pugui fer, però en general no es fa. Una interacció, no? Quan un pensa en la figura del narrador, la narradora, no? Pensa en una figura solitària, normalment, no? És sempre així? És una condició sine qua non? Jo t'he vist a tu acompanyada d'algun músic alguna vegada. La disciplina demana que sigui així o com és? Tens notícia de gent que treballi amb més d'una persona narrant, amb escena? Com va això? Sí. Hi ha narradors que ho fan. Hi ha narradors que actuen dos, però llavors ara narres tu, ara narro jo, no és pròpiament fer la simbiosi entre els dos personatges, entre els dos narradors, perquè si són personatges per mi ja és una altra cosa. Des del moment que tu et disfresses i fas veure que ets una noia de no sé què, o un bandoler o un executiu, ja no sé si és pròpiament narració, perquè ja fas veure que ets una altra cosa. Jo sempre soc la Jordina a l'escenari, que assimilo papers. Per tant, sí que hi ha gent que ho fa, per això et dic que de vegades la línia és com a molt fina, és com a molt dúctil, sí que està molt clar que és una cosa i l'altra, però hi ha moments que s'insereixen els dos conceptes i llavors ja és una mica més delicat acabar-ho de definir. Jo treballo amb altres narradors, no? O sigui, hi ha narradors que m'encanta com treballen i el que fan, però jo treballo sola o amb músics, que això és el que en aquest cas el que tu has vist de vegades, no? I m'agrada molt treballar amb músics. Estava rumiant ara que potser podríem fer alguns exemples que ens ajudin a entendre la diferència entre tradició oral i narració oral, no? I estic pensant potser que jo t'he vist a tu dir, com el que comentava abans, no? El teu últim espectacle, Màquines sexuals, per exemple, en els quals parles d'una cosa molt candent com és la intel·ligència artificial, i t'he vist narrar històries que tenen a veure amb tradició bíblica, per exemple, no? Segurament, en el primer cas parlaríem de narració oral, pròpiament dita, i en l'altre cas estaríem parlant de tradició oral, no? És a dir, en alguns espais t'enganxes a una cosa antiga, no? Atàvica, com dèiem, o si més no, fins als orígens de religions, per exemple, i en l'altre no. En l'altre entra perfectament una cosa que és més propera a la literatura de ficció, no? Sí, entraríem a l'últim espectacle Màquines sexuals és literatura contemporània, directament. O sigui, hi ha senyors que han escrit un llibre el 2019 i la Jordina els ha comprat, els ha llegit i ha decidit fer un espectacle d'aquests llibres o dels continguts d'aquests llibres, no? El que passa, i és el que tot acaba sent tradició oral en el sentit de que fins i tot les màquines sexuals parlen exactament el mateix que de la Ventafocs, si posem per cas. Sempre parlem del mateix. Tant li fa que anem en coet o que anem en carro. És que tant li fa que parlem en boca d'una forquilla que parlem en boca no sé, d'un pagès. És que tant li fa. Sempre parlem de la vida. Tu aquí estaves, abans m'ho he apuntat i tot, no? A veure com ho feies, això, que si es parla de la cultura, dels coneixements, per mi parla de la vida. La literatura, la tradició oral parlen de la vida, de com encarar la vida, de pèrdues, d'odis, de recances, d'esforços, de superar-te. Ja està, no hi ha volta de full. Tant li fot que sigui Star Wars, que sigui Matrix o que sigui el Patufet. Parlant de Patufet, quin és el teu lligam entre la tradició oral i en concret la tradició oral catalana, no? Entenc que és un dels àmbits que has tocat, no? Quins i per què els has tocat en concret? Vale, tradició oral catalana. Jo he treballat molts anys en tema rondallística i anant a aquesta font de tradició oral de les rondalles i les llegendes, bàsicament. Bé, a mi m'ha agradat sempre molt perquè és com un reconeixement del territori, perquè després hi ha les singularitats de territori, moltes vegades te'n vas a fer treball de camp, reconeixes i coneixes els personatges que hi ha al voltant d'aquests àmbits, és com que pots comunicar-ho molt millor, no només a través de l'imaginari o de la pròpia ficció que ens puguem estructurar cada un a partir del que llegim, sinó perquè toques de peus a terra, o sigui, toques directament allò del que estàs parlant, no? Si te'n vas al Pallars i vols parlar de Mineirones, doncs si reconeixes el Pallars visualment o l'has sentit o ho has entès, doncs potser podràs explicar-ho d'una manera diferent, que no vol dir millor, en tot cas diferent. Clar, a mi m'agrada molt la meva terra i te n'adones amb això de que pots realment entendre fins i tot la teva cultura des d'un altre àmbit. I és entrar en coses molt locals i també te'n fa adonar que precisament el local és universal, perquè tal com deies abans,
el tema dels contes, la tradició oral, és a tot el món. I a tot el món parlem del mateix, que no s'enganyi ningú. Que no s'enganyi ningú perquè parlem el mateix els àrabs, que els catalans, que els jueus, que els gitanos, que tots parlem del mateix. I cadascú dins la teva idiosincràsia de les qüestions que uns toquen el pander i els altres toquen la flauta, i uns mengen moresc i els altres mengen blat, però és que tots parlem del mateix. I això te'n fa adonar que no som diferents. Humanament hi ha paradigmes que ens fan actuar amb diferencials, òbviament, per això ens distingim culturalment, però parlem de les mateixes coses i tenim les mateixes necessitats. Ara aviat acabarem, perquè aquestes píndoles han de ser curtetes. Volia fer una picada d'ull a la Xeta, en aquest espai d'aquí, i intentar fer un fos amb una cosa que se m'ha acudit, i és que una cosa és que algú es professionalitzi de la forma que ho entenem en la modernitat, o que s'especialitzi en la forma més tradicional, amb un rol social de narrador, narradora oral tradicional. I una altra cosa és que hi ha informació en forma oral que travessa les capes de la societat i que no necessàriament venen només protagonitzades per una persona que exerceix aquesta funció. Estic pensant, per exemple, en totes les frases fetes, aquesta cultura popular que travessa el llenguatge. I estic pensant, no sé, per exemple, en les frases fetes de... Perdona, anaves a dir una cosa? Sí, perquè abans ho estaves parlant, em venien totes frases fetes al cap, perquè quan a veure que m'ho he apuntat per aquí, és que ja t'he dit que tinc una memòria bastant... A través com es comunicava la tradició oral, i pensava també a través de les dites. Exacte. A la taula i al llit el primer crit, estirar més el braç que la màniga, jo què sé, n'hi ha milers que a través de la tradició oral és molt fàcil que s'insereixin en l'ús social i que acabin sostenint-se, perquè es perden molt i fins i tot se'ls hi perd el sentit. Venir del canto d'un duro, ara, segons qui li dius, ja no... o treure de polleguera, o més net que una patena, no? Totes aquestes, i dins la tradició oral es mantenen molt, i sobretot com a principi o final del text que hagis de dir, algunes, que és allò... I van tenir 3 fills, el primer s'assemblava al pare, el segon s'assemblava a la mare i el tercer tenia el cap pelat i aquest conte s'ha acabat, doncs hi ha aquestes com a frases fetes, però inserides dins que defineixen els personatges també n'hi ha moltíssimes i per tant n'hi podrien haver que se sostenen generacionalment precisament a partir de les veus d'aquests personatges. Si decidim erradicar la tradició oral perquè és massa violenta, perquè és masclista, perquè també perdrem una altra pila de coses al voltant, que jo també ara entraria en un altre debat, David, de si diem que és masclista perquè només coneixem aquella part que certa part de la societat ens ha volgut fer néixer i no hem forgat amb tota l'altra tradició oral que s'ha deixat bandejada més enrere i on, per posar-ho sobre la taula, el paper de la dona no s'ha tingut en compte i només s'han salvaguardat aquells contes o s'han fet famosos o s'han publicitat molt aquells contes on la dona és passiva en lloc de ser activa. Està ple de tradició oral amb dones actives i homes calçasses que no s'aguanten els pes. Però d'això no se'n parla perquè no sé què. Certament, segur que donaria per un altre debat, no el tindrem ara, el podem tenir perfectament en un altre moment, perquè hem de fer això una mica curtet. I ara, per acabar, primer, moltíssimes gràcies, i per acabar volia deixar-te un petit espai aquí perquè ens expliquis les coses que estàs fent, qualsevol cosa que vulguis promocionar, alguna cosa que ens vulguis comunicar, doncs ara és el teu moment. Ostres, doncs, això són moments de publicitat. Sí. Home, no, per estar tranquil·la, pren-t'ho com un intercanvi. En realitat, tu ens estàs aportant coses, ens estàs aportant informació material. Què menys que agrair-t'ho, no? Mira, jo ara mateix hi ha 3 coses que tinc moltes ganes de tirar-les endavant. Una és el Festival en Veu Alta, que just encara el 18 de desembre ens queda l'últim espectacle amb el Rodrigo Cuevas a Vilafranca. Han fet 53 espectacles canviant el format de festival des de juny fins a desembre, que normalment durava 10 dies i hem fet, 6 mesos. El Festival EVA, que és hem tingut un equip que ha treballat durant tota la pandèmia d'una manera incansable i tot el públic ens ha seguit omplint tots els aforaments de manera incansable durant tota la pandèmia. Això seria una cosa que jo penso que és important de poder esmentar. Un momentet. EVA, Festival d'Oralitat en Veu Alta. Sí, perdó, sí, en veualta.com, sí. Ja ho posaré, aquí baix ho posaré, no et preocupis, el tema dels enllaços hi seran. L'altra cosa que estic molt contenta i que ha nascut precisament també i s'ha acabat de gestar durant la pandèmia perquè era un espectacle que s'havia d'estrenar a l'abril i no es va poder estrenar a l'abril i s'ha estrenat al setembre, ha sigut el de les màquines sexuals que fèiem esment ara, no?
Jo no estic molt contenta perquè són uns textos superpotents, la Janet Winterson, Liam McEwan, Catherine Millet, Ferdinand von Schirach, que parlen sobre intel·ligència artificial, robòtica i sexe. Que trobo que és com apassionant. I èticament és allò, escolta't, Albert, tu ja l'has vist, no? Però a mi no. En dono fe, sí. Sí, i és un tema que en tinc ganes. I l'altre és un projecte que ja ara ja han engegat per fer amb Generalitat a través de rondallística i patrimoni, que ens anirem per tot Catalunya a explicar les llegendes conjuntament amb el patrimoni de diferents del país. Cosa que és allò trepitjar terreno, que dèiem abans, no? Una altra vegada. S'ha tallat una miqueta, però crec que s'ha entès el que has dit. Fantàstic. Jordina, ho deixarem aquí i jo tancaré ara i després recuperaré i parlarem. Moltes gràcies. Adéu a tothom.